El Museu d'Arder acull des d'aquest mes de gener una nova exposició temporal que en aquest cas se centra en els artistes i moviments artístics i culturals de l'antifranquisme. La imatge impresa en les cultures visuals de l'antifranquisme als anys de l'Assemblea de Catalunya és el títol d'aquesta nova exposició que posa en relleu la importància de les arts i el conjunt de cultures visuals en la lluita contra la dictadura franquista i en l'avenç democràtic. Les imatges aplegades tenen en comú el fet que van prendre forma mitjançant la impressió gràfica, un fet que va ser decisiu en la seva popularització. La mostra s'emmarca en els actes commemoratius dels 50 anys de la Constitució de l'Assemblea de Catalunya. En aquest sentit, vol ser un reconeixement al conjunt de persones, grups, entitats i organitzacions de signe divers que van participar en les lluites per les llibertats individuals i col·lectives. I és que gran part de les forces opositores al franquisme es van unir en l'Assemblea de Catalunya, que es va fundar l'any 1971. Durant els anys 70, i gràcies a l'ús de tècniques reprogràfiques diverses i a la utilització de diferents suports i formats d'edició com gravats, cartells, llibres i revistes o caràtules de disc, entre d'altres, aquesta producció visual va arribar a capes àmplies de la població i va contribuir a promoure entre la ciutadania la percepció d'un marc de referències, valors i actituds aliens o contraris als de l'oficialitat establerta. En la mostra es poden veure obres reproduïdes en produccions sorgides o editades a Catalunya, però també algunes de les propostes més interessants generades en altres zones que van tenir una repercussió notable en el conjunt del territori. La imatge impresa en les cultures visuals de l'antifranquisme es pot veure al Museu d'Arder fins al proper 2 d'abril.